Avui tanquem el primer volum del diari de somnis que vam començar a escriure el mes de maig. Des d'aleshores hem descobert moltes històries que passen mentre estem dormint. Algunes ens les han explicat persones molt conegudes. Aquestes persones ens han obert les portes del seu subconscient i les hem pogut conèixer en una faceta que no és la que solen mostrar a la televisió. Avui, per tancar aquesta temporada de somiers, obrim la porta dels records i entrem al món dels somnis més famosos. I recordeu que les coses no sempre són com ens pensem. Ara us podria dir que tot això és la realitat, però de fet és un somni. O no? O és la realitat? Creieu que aquest bosc és de somni? O el somni està al plató? El que dèiem, res és el que sembla. Per exemple, us he de confessar que jo, quan vaig començar aquest programa, no hagués dit mai que m'emportaria tanta gent al llit. I no és per presumir, però sempre gent molt interessant, molt divertida i sobretot disposada a deixar-s'ho fer tot. McLari, bona nit. Benvingut aquí a Somiers. M'acompanyes al llit? Estava desitjant escoltar aquesta frase de la teva boca. Aquí també pots votar una mica. No, millor que cadascú voti a la seva cadira, que si no, al final ens liarem. M'acompanyes al llit? Sí. Aquest, el del programa. Vine cap aquí. Tens ganes d'anar al llit? L'última vegada que em va dir una noia com tu, tinc ganes d'anar al llit, d'anar a un programa de televisió. Però jo el tinc aquí. Però, vale. Jo el tinc aquí, hi ha moltes càmeres, José. Molt bé. Vale. Sí, bueno, a Gran Hermano aquest, també, i bé que feien... Aquest és el llit. I bé que feien marranades. Allò era reality, però, bueno. Allò era reality. M'agrada molt tant de cartró, eh? Què et sembla? TV3 està passant magres, eh? Perquè... Tu de quina banda ets, del llit? Jo aquesta, si em deixes triar. Oh, si et deixes triar. Les dones sempre trien. Quin costat t'agrada més? El que tu em diguis. Va, allà. A mi m'és igual a dalt que a baix. Allà. El llit s'ha d'estar còmode. Per això, així estàs bé? Doncs bé, jo encantada. Val. Et deixo tu aquí, val. No el somni. A tu i el somni aquí, i ens ho expliques a tots. Va, deixa aquí sol amb un llit, eh? Va, val. Vinga. Fins ara. Gràcies. Amics catalans, jo era un pecador. Tots aquests que heu vist els he portat al llit del programa. Però n'hi ha molts que prefereixen estirar-se sols. Això sí, en la intimitat es belluguen, salten i, el més important, ens fan còmplices dels seus somnis. Desperté entre una multitud. Abrí los ojos y supe que algo iba mal. Me temblaron las rodillas como en una pesadilla de esas que te cuesta tanto avanzar. Estaba en un patio sin luz, no comprendía, estaba fuera de lugar. Cuatro muros me encerraban, cinco polis se acercaban, si era un sueño yo quería despertar. Bueno, y voy a contar ahora una pesadilla que tuve hace tiempo y la he tenido repetidas veces. Tenía muchos sueños eróticos con Steffi Graf. Incluso te diría que no tenía sueños eróticos con Steffi Graf, sino solo con las piernas de Steffi Graf. ¿Por qué? No me preguntes por qué. Barrio de San Ildefonso, en el metro. Cierran, se oye un ruido fuera, veo que la gente corre, se mete en el túnel del metro, parece que hay una especie de guerra. ¡Apocalipsis! Cuando terminamos de hacer Crónicas Marcianas, tenía un sueño, que es verdad que se me repitió varias veces, que por alguna razón del mundo yo estaba siempre en una ciudad muy apartada de España y tenía que volver al plató de Crónicas. Y era una cosa, una persecución, porque veía así a Amparo, a Javier, que me decían, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? ¡Estamos aquí! ¡Couti! Ai, quina hora és? Ah, falten 5 minuts. Ara hauria d'estar a la tele i no hi soc. Ai, me'n vaig corrents. Llavors comences a caminar o vas a agafar el cotxe i no pots arribar al cotxe. Iba con mi coche, muy rápido, muy rápido, muy rápido. Acababa saliéndome de la carretera y caía en el mar. Tenia aquella necessitat de voler córrer perquè havia de fugir, havia d'escapar i no hi havia manera. I vaig corrents, corrents, corrents. I al final, quan finalment arribo, a l'avió sempre se'n va, sempre se'n va. Per a mi, què? Que a mi m'he d'unir de volar que te caga. La sensació de volar sense cap tipus d'instrument era fantàstica. Després se'm va passar, ja ara només volo en pont aeri. Casi, casi todos los días tuve ese sueño y siempre he tenido la curiosidad de saber qué significaba. A les persones que ens visiten en el nostre plató de cartró els hi fem moltes preguntes, i algunes força indiscretes. Però ningú es resisteix a parlar-nos sobre els seus problemes amb la son o la seva relació amb els somnis. Josep Puní. Josep Puní. Salut.
benvinguts. Ramon Madaula. Ramon Madaula. Benvingut. Benvingut aquí a Somies, és el món del somni. Jordi Évole. Jordi Évole, benvingut. Em fa molta il·lusió que estiguis aquí a Somies. Amparo Moreno. Amparo Moreno, benvinguda. Mira que m'ho tinc. Moltes gràcies. Manuela de Madre. Hola. Benvinguda. José Corbacho. José. Benvingut. Manel Fuentes. Manel Fuentes. Bona nit. Jo recordo que fa uns anys me n'anava dormint tu a Cròniques Aclareixo, Marcianes. Perquè si no em deixaran de despertar. Et deixaran de despertar. Això és que mirava el programa que feia jo. Això m'ho diuen. Em diu, ai, no ho sap. Jo em llevo cada dia amb vostè i sempre ja contesto. M'agradaria més que s'adormís amb mi. Em despertava amb ell, també. Ah, també? Però a Catalunya Ràdio. Bueno. Avui digue'm. Estem parlant de somnis sexuals, sí. Que afortunadament... Asexuals? Això no m'ho havíeu dit. Seria puc preguntar que, jo crec per què agrada. Ha relacionat somni sexual amb mi? Ja ho anirem veient. Si no sóc gens sexy. Has tingut orgasmes en somnis? Jo depèn d'amb qui. No el recordo. No el recordo. I crec que el recordaria, aquest. Ah! Ah! No pegar ojo en toda la noche. Marxo. Jo tinc mala memòria pels somnis, però un orgasme en somni el recordaria. El sexe et relaxa. Sí. I t'adorms, que això quan també estic... a tothom, no? Tampoc és una cosa així tan estranya. A tu també? A mi em relaxa, sí, em quedo bastant tranquil·la. Les vegades que he somiat en relació sexual, en el moment que tot es posa més interessant, em desperto. Ui, per poc! Hòstia, què està passant, què està passant, què està passant? Vaig a canviar de tema. Tu vas patir insomni per això durant 8 anys. Jo he patit insomni durant molts anys, sí. Tinc bastant insomni. I com ho solucions? Amb les revistes. De vegades... Apuntem-ho, això, la Sapiens va bé per dormir. De tant en tant, quan la cosa es posa molt malament, alguna ajuda química, diguem-ne, recepta, alguna ajuda, i amb paciència. No poder dormir, tenir insomni, és un càstig, però d'aquests infernals... Home, per exemple, un dels mètodes de tortura en moltes presons de molts països és no deixar dormir el pres. Dormir poc, jo crec que és de les pitjors coses que hi ha. Has somiat mai un llibre sencer? No. Bueno, jo, de moment, el màxim que he somiat ara és un relat sencer. Però un llibre sencer encara no. Tot i que no estaria malament. Perquè vol dir que no? Home, la producció augmentaria. És a dir, si ja durant el dia 24 hores... et dediques a fer una feina i la nit, que és quan hauries de descansar, també, diguem-ne, produeixes mentalment gràcies sí, a l'inconscient... Sí. Faries el doble. Doncs això seria una màquina de fer diners. Tot l'encantadora que sembla que sigui, sí. I a veure, hi sóc agradable, hi ha gent que no li semblo gens agradable, però en general la gent creu, i jo també, que sóc bastant accessible, agradable, simpàtica, vaja, és el que en diuen, no? Però, en canvi, a casa, sóc la madrasta de Blancanieves, És que em poso... Però això és la relació mare-fills, no? Això seria un altre capítol, no tant de somnis. Bueno. Jo he estat sempre molt pudorós, saps? O sigui, pateixo, jo em recordo, no sé, doncs, havent-me de canviar per fer gimnàstica a l'escola, i jo era pudorós, ho he sigut sempre. Jo tenia un hort de petiteta, on ara és el Camp del Barça. Mira tu, sí, de veritat. I per fer el Camp del Barça, allò tot eren bòbiles, a Collblanc, tot eren bòbiles i eren horts. I per fer el Camp del Barça em van treure l'hort. No tinc figuera. I ara no doncs llavors a les figueres. I tens algun altre lloc predilecte per fer les migdiades? Ara em queda el sofà. Quan el Barça guanyava la Lliga, em vaig a la primera Lliga del Rijkaard, hi havia una caixa de cigars i aleshores estava amb un amic meu, que treballa amb mi a la ràdio en aquell moment, l'Edi Pou, i vam dir, va, fumem un puro, tal, a veure què passa. I clar, un mareig d'aquells que de poc cau a terra, després de 6 anys, tornes a més amb un cigar, no? Però això no m'ha convertit en un addicte, però tampoc m'ha convertit en algú que sigui addicte a no fumar res. Estem molt contents que hagis vingut, que hagis pogut venir aquí a Somies sí. I explicar-nos tot això. Doncs, moltes gràcies. Moltíssimes gràcies per aquesta oportunitat d'explicar públicament un tros de la meva intimitat més interna. Gràcies, Manuela. Més profunda. Gràcies, Jordi. Gràcies. Us recordem que aquest programa el fem amb els vostres somnis.
persones que dormen en pijama, d'altres amb samarreta, algunes despullades i, segons la temperatura, amb mitjons. Pel programa passen moltes maneres de dormir diferents i els nostres convidats ens expliquen com se'n van a dormir i com es desperten. Tothom somia, però des de coixins molt diferents. Que no puguis dormir en un llit mal fet, això encara ho entenc, però això del coixí, que necessitis el coixí... És el coixí que tenia a casa dels meus pares. I ara que viatges tant, que fent els reportatges i el programa, te l'emportes? Me l'he emportat a alguns viatges. I després hi ha una altra mania, és que el coixí ha de ser molt baixet. Llavors, quan no me'l puc endur, el que faig quan arribo a un hotel que té el coixí molt alt, si no me'l poden canviar, que a vegades hi ha hotels, perquè no tenim molt pressupost i els hotels són baratos, no te'l poden canviar per un coixí més baixet. Llavors em dedico a estripar el coixí i buidar-lo d'espuma. El meu rastre es podria seguir per tota la zona euro localitzant hotels amb coixins buidats. He sigut, sí, que els hotels... He sigut jo, què passa? T'explico això dels calçotets i les... que queda, sí, molt malament. Dic... No, perquè no hi ha cap pijama que et faci el pes. No, o... pija... no. Allò d'anar conjuntat i ben abrigadet, cotó, no. Un cotó, com a mínim, 10 anys. De rentar-se i rentar-se, i després té aquella cosa. Té aquell cotó. Caliu, això és vital. I les samarretes velles són les que guardo per dormir, i els calçotets vells, també. I hem sentit que et mous molt al llit. Sí, dono moltes voltes. Has caigut mai? No. De petiteta, potser. Encara no? Que la Montserrat Caballé sempre... Jo m'havia fet gràcia una entrevista que va fer una entrevista dient que un dia en un hotel li van posar un llit d'aigua. Un llit d'aigua? Sí, i que li va costar molt aixecar-se. Jo de vegades penso, ai, que no em toqui un llit d'aigua, perquè si estàs sola, qui t'ajuda? Aquí a somies ens agrada dormir. Dormir poc? No, dormir. Ah. Amb l'edat acabes dormint menys, no? Menys hores de son en tens prou. Tenia temps de dormir de pressa. Recordo que em ficava al llit i deia no, si està parlant amb algú per telèfon... Sí, no, pengem que he de dormir de pressa. Jo dormo igual, jo no, sempre 6-7 hores d'aquí no passo. Aquí com dorm la gent ens interessa, que depèn com doms és com somies. Jo tenia un somni de petit que era en un canal que hi havia a Cornellà, el canal de la Infanta, que era un canal que estava molt contaminat, hi havia tota l'aigua negra, era una cosa pestilent, feia molta pudor quan anaves a Can Mercader, un parc que hi ha a Cornellà, i somiava que em queia en aquell canal i m'ofegava. Jo me'n recordo un somni que tenia molt de petit, que hi havia una senyora amb les ungles molt llargues i me les clavava al braç. Suposo que em venia perquè un cop un cosí meu més gran em va agafar i em va posar ja suspès al buit. I, hòstia, ho va fer veure i ho vaig passar molt malament. I la senyora la coneixia? La senyora no tenia cara, vull dir, no sé si era... Com una bruixa, una no? professora, una bruixa, ma mare, perquè totes les dones són una mica bruixes amb aquest aspecte. Oh. Jo vaig tenir uns quants malsoms quan discutia amb l'etapa de l'Estatut. Sí? Sí. Jo crec també que la gent també estava farta de nosaltres i farta de la discussió estatutària, tot i que és un instrument potentíssim i importantíssim, però va ser tan llarg, vàrem dir tots plegats tantes coses i de vegades tantes tonteries. Vaig somiar una nit del mes de gener passat d'aquest any, vaig somiar que li havia de dir Belén Esteban a la Belén Rueda i al final li vaig dir a la gala dels Goya. Tothom se'n recorda d'aquesta tonteria de somni en comptes del guió que portaven 3 mesos preparant. I parlant de mals rotllos, em ve al cap el somni que us vull explicar aquesta setmana. Aquest somni em va deixar una sensació estranya. Charms, whenever I want you, all I have to do is dream when I feel blue in the night, and I need you to hold me tight. Whenever I want you, all I have to do is dream. Whenever I want you, all I have to do is dream.
els convidats tenen clar que el peatge per venir a Somiers és explicar-nos un somni. I crec que és un preu que paguen molt a gust, perquè tots hi sortim guanyant. Amb els somnis dels nostres convidats podem saber quines són les seves inquietuds o les seves pors. Amb convidats així, tan oberts, és fàcil tenir bons somnis. Comença a l'estadi del Futbol Club Barcelona. És un somni de musical, de música. Jo estic en un banc dormint amb la meva dona. Somio que visc en un món on tot el que veig és com si fos una pantalla de televisió. Llavors m'angoixo molt perquè no veig res. Jo no sé si és en color o en blanc i negre. Som feliços, estem tapadets, i la meva dona va dient tinc fred, tinc fred. Jo la tapo i estem la mar de bé. Vaig somiar amb José María Aznar. Ell em convidava a dinar a la Moncloa. I de cop, no sé per què, apareix el president, el Zapatero. Passa per allà. Quan vam arribar allà, resulta que l'Aznar era un tio de puta mare. Això, en el fons, deu ser que és un somni, no? Però, en canvi, la dolenta era ella, la Botella. Em veig absolutament despullat. Tothom vestit, tothom vestit. Una vergonya horrorosa, un pudor terrible. Vaig tapant-me com puc. I de cop i volta entra la policia fent una redada, no sé què busquen, però de moment ens van dient a tots que sortim. Jo a ti t'he puesto a parir un montón de veces, pero hoy te he conocido y eres de puta madre, tío. O sea, que a partir d'ahora ya no te pondré a parir nunca más. I m'han posat dintre d'un furgó policial amb tota aquella gent. Al moment de despertar-me, diuen el meu nom, Amparo Moreno. Hi havia un punt de dir... Tu mujer es una cabrona. I em va dir, ja, però hay que conocerla. Digo, pues eso ya será en otro sueño. I enmig d'aquest dubte, això ho he somiat o no ho he somiat? A vegades em desperto mullat. És quan s'acaba el somni. La ficció es barreja amb la realitat i mai saps com acabarà. Pot ser molt bé. Molt ben explicat. Ho he passat molt malament, perquè m'han agafat ganes d'anar al lavabo. Vols anar-hi? No. Ara anem al llit, anem al lavabo. Escolta'm, això acabarà malament, Segurament la part més compromesa del programa no és explicar un somni, sinó escoltar-ne després la interpretació que se'n fa. Així, tots els convidats passen pel filtre del Jordi Borràs, el psicòleg del programa, que ens ajuda, ens dona les claus per entendre què ens passa pel cap mentre dormim. Jordi Borràs, bona nit. Bona nit. El Jordi Borràs és el psicòleg de Somiers i cada setmana ens dona pistes per interpretar els somnis. I avui ens explicarà què són els somnis premonitoris. Aquí et presento el Jordi. Què tal? El Jordi és el psicòleg. Hola, què tal? Què tal, Jordi? Et presento el Jordi, que és el psicòleg del programa. Veig que ens agrada el blau, oi? Sí que és bo, a mi. Presento el Jordi. Hola, què tal? Qui ets tu? Endavant. Que certificarà que estic com una xota, realment. Ara ell dirà que estic com una xota. A veure... No, si ho has de dir, digue-ho, estic preparat. Sí. Això està bé, això que dius, Què ens està passant? Què està passant, doctor? A veure, si sortim, apareixem despullats en el somni, és molt possible que sigui l'inici d'un somni sexual. Tu deies que tampoc recordaves haver-ne tingut. Ui. Quan començo a passar-m'ho bé, s'acaba. Ui. Malament, no? Malament. Això què vol dir? Has de llançar-t'hi. Has de llançar-t'hi. O sigui, que tinc pànico escénico. Podríem dir... Pues a bones hores, ho podries haver dit. Fixa't tu. M'hagués estalviat tant de patiment. Que vas, que jo sempre he sigut molt pallasso, a l'escola sempre feia el tonto. Perquè pel carrer la gent, molt carinyosa, molt maca, però que digui en veu alta, mira, com va la droga, nena? Et demano una paraula. Digues. Quin significat tu li dones, no? En el teu somni podríem dir, podríem veure, que hi ha com una mena de lluita entre dos personatges. Sí, tres. Generalment, bàsicament dos, però són tres. Jo recordo que de petit somiava amb el Franco. Que potser sóc un fatxi, no ho sé. Home, tio, perquè estàs tot el dia amb la mateixa cançoneta, la política. Faci el que vulgui o el que pugui, però sobretot no faci el ridícul. No, jo el Franco en directe no el vaig veure mai. L'arbre què és? L'arbre què és? Tu, això m'ho hauries de dir, tu. A on vull arribar? Què vull arribar a ser? Què vull arribar a ser? Què és el que penses? Quin és l'objectiu al que tu hauries d'arribar? M'agrada molt aquesta teoria, Podem continuar amb l'entrevista? Qui ets tu? El conill del teu somni ets tu. Cosa, jo, si et sembla, et llenço hipòtesis i tu agafes la que et sembli el vol, la que creguis més adient. Doncs no! Que ho estàs lligant tot, aquest home. Així t'agrada més o no? Però és molt bueno, tio. Doncs no! Jo, de petit, cantava en una coral de l'escola. Home, un moment, explica una mica més això.
Voleu que us ho expliqui? Home, sí. Hi ha una base real, eh? Hi ha una base real. I és que jo, al llarg de la meva vida, he anat col·leccionant ingenuament instruments. Això seria un altre capítol, no tant de somnis. Gràcies, per la interrupció. Ei. No estava acostumat jo, això. Jo et crec. No? M'estàs dient que aquest senyor, que vosaltres heu contractat per aquest programa, va amb un paper, amb una cartera, i el va llegint cada dia quatre cops? O més. Què diu, sí. Què diu el text de la teva cartera? Estic somiant. Admirable psicòleg. M'està dient que vostè em pot donar un mètode per jo aprendre a tocar dormint? Així és. M'estàs dient que es poden controlar? Però tu estàs convençut que els somnis realment expliquen coses nostres? Expliquen tot. Realment? Tot. Hòstia, i és un pal. Jo vull dormir i somiar i no estar, a més, analitzant-lo, perquè tinc la sensació que no descanso. Però tu, d'alguna manera, dius, em sembla que estic somiant, no? Aquesta seria la cosa. Però jo no sé com saps tu que estàs somiant en el somni. Tampoc ho tens excessivament clar. Perquè els hi va agradar molt el que vam veure. I pel matí el vaig trobar! I pel matí el vaig trobar! És com parlar amb tu mateix. Home, és sensacional. Així, jo no sé si tu ara mateix em podries dir que estàs somiant o no. Quan ara? Ara mateix. Estàs somiant? No. No? A veure... Jo normalment porto una al damunt per comprovar si estic somiant o estic despert. Quedaries. Tot això en dos minuts, ho has pensat? No em consta haver somiat amb la Pilar Rola. Demà quan ens aixequem ho dius. Això t'anava a dir. Jordi, això seria un somni premonitori? No. M'agrada molt aquesta teoria, eh? Jordi, gràcies i ens veiem la setmana que ve. Manel Fuentes, moltes gràcies per venir aquí a Somies. Et continuarem llegint els somnis. Moltes gràcies, Amparo Moreno, per venir aquí a Somies. M'ha encantat estar amb aquest programa. Jordi, Évole, moltes gràcies per venir aquí a Somies aquesta nit. Gràcies, gràcies a tots. Un plaer. Un plaer, el meu, fer-te volar. He complert un dels meus somnis, que era veure a l'Anna davant de les càmeres, després de veure't molt de temps a darrere. A darrere. Gràcies. Ja hem arribat al final. Però el món dels somnis és infinit. Per això no us diem adéu, simplement agafem la maleta, aquesta maleta que ens acompanya sempre i que està plena de somnis. La maleta que un programa rere un altre hem anat obrint per descobrir que mentre dormim podem aprendre una pila de coses. Tothom somia i tots heu format part del nostre somni. Bona nit i fins molt aviat. Tenc un pelo, tu ja saps, és la ferida. Tenc el pa molt aferrat en pegamento. Tenc els somnis arrombats a la deriva. Tenc sa moto, tenc el sidecar de velcro i escriurem una cançó en els quatre vents. Jo que tenc molt ben posat l'observatori i sa lletra mos dirà que et somies. Som tridimensionals i aleatoris. Somia com si haguessis de viure per sempre i viu com si haguessis de morir-te demà. James Dean, actor.